És una activitat il·lícita, una acampada al costat del bosc i en caravana. Tot i això, els usuaris no s'amaguen. No hi ha problema, això. Nosaltres ens movem cada nit. Si ens quedéssim en un lloc per una setmana tindríem problemes, però ens anem movent. Hem de poder viure gratis, podem comprar una furgoneta i pagar amb els nostres impostos. Hay lugares que están un poco prohibidos y demás, pero vamos, tampoco se encuentra demasiado impedimento. Tienes que buscar un sitio así, tranquilo. Nosotros normalmente venimos de noche. A zones com Pou de Lleó, Calanova o Cala Martina és on han detectat més concentració aquest estiu. Santa Eulària ha perseguit aquesta pràctica perquè suposa un alt risc per a l'entorn. Només es pot acampar en llocs habilitats. En concret, actes obertes són en 75 en aquests moments, a finals d'agost. Són àrees que són molt properes a les platges i en ocasions pues, també se va a les platges i tal vegada se van amb residus, amb vidre, també es fan focs. Tot això és el que més es sanciona. Tot i la fermesa de les ordenances contra l'acampada i l'estacionament il·legal, els possibles afectats hi troben defectes de forma. Yo creo que eso hay una legislación que no ampara. Normalmente cuando tú no, mientras no sobresalga nada de la proyección en planta del vehículo, se considera que el vehículo está estacionado, no está acampado. Home, una miqueta exagerades, perquè al final jo crec que tot es pot normalitzar i es pot aconseguir un bon servei. Les sancions oscil·len entre els 750 i els 3.000 euros, en funció de la gravetat de cada cas.